Hola. Aquí va el cuento inventado por Alba. ¿Cómo se titula? Los tres descendientes. ¿Los tres qué? No es los tres bosquets. Vale. Había una vegada, tres bosquets. Y un día el bosque gran va dir: bosquets, heu de fer una casa, perquè si no el llop us menjarà. I un dia ja van fer la casa, però no els va costar molt i van anar a jugar. I van veure i li van anar a preguntar al porquet gran. Porquet gran, vull jugar amb tu. No, heu de treballar molt perquè si no us menjarà el llop. I van anar a treballar. I un dia va vindre el llop primer al desvetllar. Va dir: toc, toc, toc. Qui és? El llop. Pues no t'obriré. Pues si no, soplaré i la casa tombaré. ¡Ay, que tumbó la casa! Me voy corriendo a casa del hermanito mediano. No, cerré la puerta. Ahora estamos los dos hermanitos. Toc, toc. Qui és? El llop. No! No t'obriré pas. Pues si no, ho faré, la casa soplaré. Y la casa se cayó. Porque ¿de qué estaba feta la casa dels porquets? Pues de fusta, de palla. Perquè eren uns vagos. Sí. I van anar a córrer a on, els porquets? Del gran. A casa del gran. Se van ficar tots. Obre'm, que ve el llop! Lloc. I se van tancar tots Ara a jo casa. soc. Tu ets el llop? Sí. Vinga. No, ara tu ets el llop. Toc, Crec toc, que- toc. Qui és? Soc el llop, obriu, que vinc a menjar. No. No t'obriré. Doncs bufaré i bufaré La i la casa tombaré. Ja fet dos, Ara no podràs més. No es cau la casa, germanet. De què és aquesta casa? De fer-ho, potser. De fusta, no? De totxo. Totxo. Anda, que havies treballat molt. I aquest llop no pot entrar, no pot entrar. Pujaré per la xemeneia i Vale. així els agafaré. Em fico una olla que se pugui cremar el cul. Vale, fiquem una olla, vinga. Una olla, li fiquem aigua, encenem el foc. I mira que calenta està l'aigua. Ai, mama. Pujo per la xemeneia Ai, quina por. i salto Que per la vindrà. xemeneia. Ai, la cua. Ah, s'ha cremat! I el llop mai més torna. Ara jo sóc el I llop. contat. Ja s'ha acabat. Ara jo sóc el llop. Vinga. Vinga. Ara jo sóc el llop. Tu ets la germà gran i tu la germaneta més petita. Vale. I tu seràs el germà i el gran, ¿vale? Toc, toc. Qui és? El germà gran. No, el germà gran està amb mi. Sí, mira, hola. No. Mira, jo soc la germaneta gran i tu ets la... Vigila això. Jo soc la germaneta gran, tu ets la germana mitjana i tu ets el Després. llop, ¿vale?